Simpaties inflamatòries idiopàtiques, o també diem miositis, són un grup de malalties musculars en el que el pacient té debilitat muscular i si fem una biòpsia en aquest pacient trobem que hi ha inflamació. Del grup de miopaties inflamatòries idiopàtiques parlem de quatre grups més clàssics, que serien la dermatomiositis, la polimiositis, la miopatia amb cossos d'inclusió i la miopatia necrosant immunomediada. A més, podem parlar de dos tipus més, que són les que trobem en un solapament amb altres malalties autoimmunes. I a més tenim una altra una mica més peculiar, que diem la síndrome antisintetasa, que a més de l'afectació muscular, que és la predominant, veiem freqüentment afectació de l'articulació i afectació del pulmó. Les miositis o miopaties inflamatòries són malalties rares. Això vol dir que hi ha molt poca gent de la població que estigui afectada. Però dins dels diferents tipus sabem que la dermatomiositis és la més freqüent en global i que en pacient més gran, per sobre de 50 anys, la més freqüent és la de cossos d'inclusió. No es coneixen com a factors de risc en aquestes malalties. De tot es parla d'una afectació genètica, una afectació de l'ambient, però el que sí que sabem és que hi ha una associació amb el càncer, amb l'endoplàsia, sobretot, i molt relacionat amb la dermatomiositis. També es veuen alguns subtipus de miopatia necrosant i també sabem que hi ha algun tipus, com la necrosant, que pot estar, diguem, desencadenada per algun fàrmac, com poden ser les estatines. Com es tracta d'una malaltia muscular, el símptoma més freqüent és la debilitat muscular. El pacient ens explica que, bueno, que està com cansat, que això va afegit que no pot aixecar els braços, que no pot aixecar de la cadira i de vegades que li fa mal al múscul. També podem veure afectació de la pell en el dermatomiositis i veiem diferents tipus de lesió a la pell, però sobretot són lesions eritematoses que estan més a la cara, a l'escot i a les mans. A part d'això, podem veure també afectació de l'articulació. És freqüent que, sobretot en el subtipus de síndrome antisintetasa, veiem dolors articulars i fins i tot inflamació de les articulacions. I per últim, una afectació també que podem veure i que pot ser greu en aquestes malalties és l'afectació del pulmó, que també és molt més freqüent en la síndrome antisintetasa. El tractament de les miopaties inflamatòries es basa en el tractament per controlar la inflamació i això ho fem principalment amb la cortisona. És habitual i la majoria dels pacients també han de rebre algun tractament més, que normalment és el que diem tractament immunodepressor, que poden ser dels clàssics o dels més nous que diem com tractament biològic. Un altre tractament que ens ajuda molt a controlar aquestes malalties és les immunoglobulines, que per si soles no baixen les defenses, però sí poden controlar la inflamació. L'estil de vida en les miopaties inflamatòries és, a part d'una dieta sana, una activitat física regular no extenuant, per dir-ho manera. És caminar, fer un exercici, diríem, aeròbic. Jo crec que el més important que ha de saber el pacient és que són malalties que podem tractar i que podem controlar i que el pacient pot estar bé sota tractament. És veritat que no tots els pacients aconsegueixen una resposta terapèutica per igual, però la gent pot arribar a fer una vida normal.